Smile and Learn. Hola, amics i amigues! L'altre dia us vaig explicar què són els Objectius de Desenvolupament Sostenible. Ho recordeu? Avui parlarem del primer d'aquests objectius, la fi de la pobresa. T'has parat a pensar alguna vegada què és exactament la pobresa? La pobresa és una situació en la qual les persones no poden cobrir les necessitats bàsiques per manca de recursos. La pobresa no és només no tenir diners, és també no tenir accés a coses que poden semblar tan bàsiques com el menjar, l'aigua potable, una llar o una simple visita al metge. Amb tots aquests factors, podem adonar-nos que la pobresa va molt més enllà de la manca d'ingressos i recursos. És una situació que fa que les persones no tinguin una vida digna i feliç. Segons dades de l'Organització de les Nacions Unides, gairebé la meitat de la població mundial viu en aquestes condicions. Molta gent, oi? Per aquest motiu, el primer objectiu de desenvolupament sostenible a nivell internacional és acabar amb la pobresa al món i millorar així la vida de milions de persones. La pobresa és un problema internacional i, tot i que els índexs de persones que viuen en situacions límit són més alts en països en desenvolupament, el cert és que la pobresa afecta homes, dones, nens i nenes en tots els països del món, fins i tot en els més desenvolupats. Algunes situacions com les guerres o els desastres naturals contribueixen a que el nombre de persones que viuen en una situació de pobresa augmenti. Sabies que la majoria de persones pobres són nens i dones? Factors com el menor accés a l'educació i al treball qualificat fan que la situació de milions de dones al món sigui molt complicada. En el cas dels nens, la manca d'educació o els problemes de nutrició són molt greus. Per exemple, sabies que un de cada 4 nens del món té una alçada inferior a la pròpia de la seva edat a causa de la mala alimentació? Per millorar aquesta situació, l'Organització de les Nacions Unides ha proposat una sèrie de mesures de protecció social per ajudar les persones més desfavorides a través dels Objectius de Desenvolupament Sostenible. Aquestes mesures, entre moltes altres, inclouen assegurar les mateixes oportunitats per a tots, com per exemple els serveis bàsics com l'educació, l'assistència sanitària o fins i tot l'accés a la tecnologia. Aconseguir aturar aquesta situació requereix el suport de tots nosaltres com a comunitat. Amb només una petita part dels ingressos dels països amb més recursos, es podria acabar amb la pobresa extrema que actualment pateix el món. Hem de ser solidaris amb els que tenen menys. I tu? Com creus que pots ajudar a canviar aquesta situació? Sabies que a l'aplicació educativa de Smile and Learn podràs trobar centenars de jocs i vídeos tan divertits com aquest? Descarrega l'app de Smile and Learn al teu mòbil, tablet o ordinador i seguiràs aprenent mentre et diverteixes.